crec que ens compliquem la vida quan intentem explicar acadèmicament el significat de federalisme. Perquè a la vida tots practiquem el federalisme, tot. Quan en comunitat de veïns, que us ho comentava a Badalona, els nostres veïns intentem trobar solució a un problema que tenim a l'escala, estem practicant el federalisme. Quan a la societat de veïns es reunim gent diversa i intentem buscar solució per als problemes que hi ha al barri, estem practicant el federalisme. A tot arreu, en definitiva, practiquem cada dia el federalisme. Perquè el federalisme és això, és diàleg, és buscar el consens, a través del consens la solució als problemes. I a vegades, com ara ha passat avui aquí, fem discursos, evidentment, preciosos, però la gent del carrer, això, a la gent del carrer no arriba. I jo crec que és més senzill, és simplement explicar a la gent, jo soc federalista perquè amb tu intento buscar solucionar uns problemes que tu i jo tenim. I els problemes que ens preocupa la gent no són els territorials, són els drets socials. I això és el que ens uneix i ens comunica a la gent. Perquè tothom parla de diàleg, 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 però no hi ha voluntat de dialogar. Perquè el diàleg no només és manifestar-lo, és també practicar-lo. I és tenir la voluntat d'arribar a acords respectant minories, majories, perquè en definitiva la solució ha de ser consensuada. Per tant, jo crec, i per acabar, que si a la gent les expliquem que som federalistes perquè és el que fem cada dia, doncs no cal recórrer a definicions més acadèmiques, ni a llibres, ni a cap altra cosa, sinó senzillament fer això, és a dir, nosaltres som federalistes perquè és el que amb vosaltres ens ajuda a trobar solució als problemes. Gràcies.